Tu parles un comunicat en els mitjans de comunicació per anunciar que retira les ofertes de compra a tots els consellers. Dodó Awate ha dit que no vol participar en els enfrontaments entre consellers que no duen enlloc i que perjudiquen el Mallorca i que, per tant, abandona la seva idea de compres club. Aquest comunicat de Dodó Awate obre un nou capítol en la inestabilitat del club. A l'àrea esportiva, dilluns, el Consell d'Administració previsiblement destituirà Dodó Awate com a mànager general. Independentment del que succeeixi a Saragossa, el futur de Valeri Karpin també pot anar lligat en el desmànager general i dilluns també podria ser destituït. A més de que possibles canvis a la parcel·la esportiva a nivell institucional s'obrin noves incògnites. Sense Awate en escena, pareix que l'única oferta de compra ara mateix és la de Filippo Girelli. Aquest empresari italià ha fet una oferta per adquirir les accions del president Vial Cerdà, a qui veus ha arribat avui a la baixa de Barcelona, de Pedro Terrassa també i de l'alemany Utz-Klasse. Yo no tengo firmado contrato con Dudu, tengo contrato firmado con Mallorca. Entonces la decisión quién va a tomar es el consejo, vamos, de Mallorca, no de Dudu. Y yo tengo contrato con Mallorca, no con mi amigo Dudu, como dijo el presidente, que tampoco es mi amigo, pero bueno. Por el bien de Mallorca, por mí, por el bien de Mallorca, que se acabe ya esto, o sea, que alguien compre ya. Que alguien, no sé, o se quede alguien, o que compre alguien, o que pase ya algo y que dejen de hablar de esto. Por el bien de Mallorca, no con el de mío, ni de vuestro, ni de nadie. Por el bien de Mallorca. Que quede alguien ya con el club y pase lo que pase ya.